Això són les forces de seguretat de l'Estat i, per tant, és una política estatal en la qual nosaltres no podem intervenir si no és en una sèrie de llicències, concretament temes sanitaris i altres temes. Jo vaig estar concretament fent una revisió parcial i vaig poder comprovar pues, que això no era precisament un centre d'acollida, s'atensava més a una cosa que tenim allí en Picassent. O sigui, més paregut a una presó que a un centre d'acollida, un centre normal. Ara, les possibilitats que tenim com a ajuntament de poder entrar ahí no són fàcils. Hi ha hagut algun ajuntament important de l'Estat espanyol que ha tingut ja algun fracàs jurídic en aquest tema i nosaltres voldríem fer les coses el millor possible. Estem estudiant-ho per veure quan prenguem alguna decisió poder-la prendre seriosament. Quina creu que seria la solució més adequada? A veure, la solució més adequada, evidentment, és que un govern estatal diferent es planteja una política migratòria distinta. Jo crec que la política migratòria espanyola i de la Unió Europea és absolutament escandalosa. No ha complit ni en els cupos de persones que tenien que vindre de la zona concretament de Síria. Com sabeu, han entrat en Espanya poquíssimes persones. Entonces és totalment, si pensem en la valla concretament que hi ha en la zona en Ceuta Melilla, entonces és una cosa molt escandalosa. El CIE és un altre plantejament del mateix. A mi me sembla que no té trellat i que s'ha de plantejar les coses des d'una altra manera. Jo sé que és complex, però hi ha gent molt especialitzada en això, Sami Nair i altres, que plantegen que hi ha solucions i aquestes solucions les hem d'afrontar des d'un respecte estricte als drets humans. I des d'una altra cosa que a mi me sembla molt important, i és el fet de que els valencians, en temps de la Guerra Civil, van tindre que emigrar. Després van tindre que emigrar per causes econòmiques. Ara hi ha molta gent de la teva edat i un poquit major que està migrant en aquests moments per qüestions laborals. Entonces, nosaltres estem en aquesta mateixa situació i ho hem d'entendre. Infermeres, metges, investigadors, etc. Se n'estan anant a Portugal, a Anglaterra, a tot arreu. Entonces, el que estem fent nosaltres no ens agradaria que ens tractaren. O sigui, com estem tractant nosaltres a aquesta gent. És així de senzill, és una qüestió d'humanitat, de drets humans. No? Però això es pot fer. Ara, jo també sóc conscient de que a la Unió Europea hi ha en aquests moments una allau de xenofòbia, de tot tipus, que està generant molts problemes. No? O sigui, des del Brexit a tots els nivells. Però jo crec que ens hem de plantar. Com alcaldies d'Itàlia s'estan plantant, com alcaldies gregues s'estan plantant, com s'han de plantar nosaltres. Creu que en aquesta nova legislatura que comença ara es podrà solventar aquest problema? Ho hem d'intentar, jo crec que ho hem d'intentar. Jo crec que hi ha grups que ho tenim clar, hi ha altres grups que ho tenen un poquit menys clar, però hem d'intentar-ho d'una manera molt clara. Aquí veuràs que hi ha determinats grups i n'hi ha altres que no estan, això està clar, no? Però bueno, això ja és un tema que haurem de clarificar, però a mi me sembla fonamental intentar-ho, O sigui, i anar treballant en aquesta direcció. Després ens desesperem perquè Espanya s'està envellint. Dius, home, una política és fer famílies nombroses, una altra política és permetre uns cupos d'immigració importants. Entonces, fins i tot des d'un punt de vista econòmic, és una bogeria no plantejar-se això d'una manera raonable. És optimista en aquest aspecte? Jo crec que sí. A veure, la política europea en aquests moments no és per a ser massa optimista. Si mires l'Alemanya, mires molts països, no? Però, per una altra banda, jo crec que els mecanismes migratoris és voler posar-li portes a la mar. Crec que s'ha de fer una gestió intel·ligent, una gestió seriosa, també parlar amb els països i afavorir el desenvolupament en estos, no provocar guerres que provoquen el que està passant en Síria, etc., perquè en definitiva lo de Síria i lo de Iraq tots saben d'on ve, Que si no, que li pregunten al senyor Bush i al senyor Aznar, Perquè ho han provocat ells en definitiva. Però això, evidentment, és una política, és molt complicat a nivell de política internacional, però per damunt de tot hi ha els drets humans, Això és una qüestió clara. Això és un Guantánamo a l'espanyola. Diguen el que vulguen, Està claríssim. Crec que es violen els drets humans així dins. Que no es respecten els drets humans així dins. Home, mira aquí els muros. Tu creus que a persones que no han comès cap delicte tancar-los aquí dins a respectar els drets humans? És evident que no. Només el fet de que no puguen eixir, jo crec que és un element claríssim, que és una manca de respecte als drets humans, encara que només sigui a la valla,
per a persones que no tenen cap sentència en contra, que no han comès altre delicte, que no tindré papers, això no respectarà els drets humans. És evident que no. Tu estaries bé dins? Jo no. I tu tampoc, segur. És evident que no. Molt bé, moltes gràcies. D'acord.